Hola, bon dia, em dic Sohel Sarovar i avui us parlaré d'un llibre molt conegut que es diu El fantasma de Canterville. Fantasma de Canterville, de l'autor Oscar Wilde. Oscar Wilde. Molt bé, digue'ns els personatges que apareixen. El personatge principal és el fantasma, per això és titulat El fantasma de Canterville. I després ve la família Canterville, que són la mare, el pare, la filla i els dos bessons, que són els personatges familiars. Molt bé, molt bé. I de què va aquesta història? Aquesta història va que la família Canterville compra una mansió que està amb un fantasma dins, i quan la va comprar li van dir que no la compréssiu perquè està amb un fantasma dins, però ells pensaven que és una bestiesa o estar mentint, ¿vale? I la van comprar i a dins van a veure que hi ha coses molt rares, com per exemple en la sala que hi havia una taca de sang, que cada vegada que la eliminaves o la rentaves amb una cosa sempre volvia, el dia següent estava ahí la taca, sempre. I després van anar els bessons que eren molt malos i van fer la vida impossible al fantasma, i van anar a fastidiar molt, sempre no podia fer res contra la família Canterville. Sí, o sigui que és un fantasma una miqueta emprenyador, no? Sí, ja, i al final es va emprenyar molt i va deixar de fastidiar-li a la família. D'acord. Perquè a ell el que li molestava més és que aquella taca aquella mansió es quedi com un museu, que la gent vingui, però la família ja la va comprar i li va fer fastidiar, i fins que va arribar un altre fantasma. Primer el fantasma volia lluitar amb l'altre fantasma per estar ell solet, però després, com que ell ja estava totalment derrotat i no servia per res, es va ajuntar amb l'altre fantasma. Molt bé, i etcètera. Molt bé, sí. Escolta'm, Sohel, és un llibre curt, és un llibre llarg? És un llibre bastant llarg, té 125 pàgines, més o menys. Té 125 pàgines i està molt ben explicat. Està ben escrit, eh? Sí. D'acord, Sohel, el recomanaries, aquest llibre? Sí, jo recomanaria que ho llegiu i que us agradarà segurament molt, i que és un llibre molt bo, i ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sohel. És mentira.